No fa ni una setmana es presentava aquesta imatge d'unitat entre els governs de Granollers, Les Franqueses i Canovelles, i la intenció s'ha concretat en fets. Divendres passat es va fer el primer control conjunt entre efectius de la policia local de Les Franqueses i la de Granollers. Es van controlar tres punts del municipi: la rotonda de Can Mònic, el polígon del Ramassar i la cruïlla entre el carrer Girona i el barri de Bellavista. En total es van aturar 42 vehicles i es van tramitar 13 denúncies. Valoració molt positiva, va ser una jornada d'unes hores, 42 vehicles que van ser aturats i es van posar més de 13 denúncies per diferents tipus important, i això és millorar la seguretat. Gent que anava sense carnet, alcoholèmies, o sigui, la realitat és que amb això reforcem la seguretat no només de Les Franqueses, sinó també, evidentment, de Granollers. No és l'única acció concreta que es destaca des del govern franquesí amb la voluntat d'incrementar la seguretat al municipi, ja que la setmana passada es van resoldre dos casos de robatoris. Tot plegat forma part de l'objectiu de reforçar la seguretat. Nosaltres ja havíem fet controls aleatoris sobre totes les estacions, també amb els Mossos d'Esquadra. Com bé des del principi, la coordinació entre policies locals és necessària i els nostres fins i veïnes demanen més seguretat, i és el que fem. De fet, en breu es començarà a treballar el Pla Local de Seguretat i es detallaran diferents accions i protocols d'actuació amb la finalitat de millorar la seguretat al municipi.